Bueno, bona tarda. Anem a començar el ple ordinari primer del mes d'aquest any, avui, que som avui 21 de juliol. En primer punt tenim per a l'aprovació de les actes del 12 de novembre i del 16 de desembre. S'aproven? Sí. En tercer punt de l'ordre del dia estan els informes d'alcaldia. S'ha començat l'inici de l'expedient de la Direcció de Gestió General d'Administració Local per a fer la delimitació dels termes de Prat de Cotlle i Benifallet. Fins ara hem fet ja la de Rasquera, la de Miravet, la de Tivenys més o menys, i ara mos toca fer la de Prat de Cotlle i Benifallet. La setmana que ve s'acabarà el primer tractament de la mosca negra. S'han posat de les baranes arreu del poble i també a les escoles, i estem estudiant desplaçar les que ja existents. S'està estudiant, no sé si serà possible, o sigui aquelles que estan una miqueta cap a dintre, i també mirar de posar algunes al camí del cementeri. S'ha d'arranjar l'Ajuntament, la taulada dels aparejos i el mur de les roques, que s'han presentat els projectes als diferents constructors i alguns ja han presentat els pressupostos d'ells i d'altres estem esperant tenir un marge de temps per a poder-ho fer, i una vegada que presenten els pressupostos se decidirà qui ho fa i ja s'executaran les obres. Això són tots els informes d'alcaldia que hi ha. Quart punt de l'ordre del dia, dació de compte dels decrets de presidència del número 147 al número 169. Suposo que ja els teniu, no? Teniu alguna cosa que preguntar dels decrets? No, però això no conec res. Cinquè punt de l'ordre del dia, proposta d'aprovació, si s'escau, codi de conducte dels alcàrrecs de l'Ajuntament de Benifallet. Això ho explicarà el secretari. Hi ha un mandat, que és l'article 55.3 de la llei 19/2014 de 29 de desembre de transparència, accés a la informació pública i bon govern dels ens locals, on han d'aprovar un codi de conducte de lliure dels càrrecs. On és que estava això? És tot això. Ja ho sé, és tot això. El punt número 4. Sí, sí, ja ho sé. Llavors, l'Ajuntament de Benifallet no tenia aprovat aquest codi de conducta i ara és el que es porta al ple per aprovar-lo. Us he passat el codi, per si teniu que fer alguna observació... No, perquè això ja és una miqueta quan no vam prometre el càrrec, una mica tot el que va implícit en les bones praxis, des de la transparència, tot el que aquí va. Per tant, jo penso que tots estem en aquesta línia i no crec que acabi de la cosa això. D'acord. S'aprova? Sí. Punt número 6, proposta d'aprovació de l'expedient 2020-285, operació de tresoreria, renovació de la pòlissa de tresoreria. L'operació de tresoreria que vam concertar l'any passat s'ha acabat. Llavors, per tindre un marge en la tresoreria per fer front als pagaments dintre del període de 30 dies, doncs poder disposar d'aquesta operació si fos necessari, és una operació a curt termini, només pot estar un any, i si fos necessari per tensions de la tesoreria, poder disposar d'aquest calaix. Més aviat que res també està feta, degut a que aquest any, com que hem estat fent la SAC i els diners de les subvencions que han d'arribar de la Diputació com de la Generalitat no arriben tampoc d'una manera correcta, o sigui ordinària, per exemple, aquest any sí que s'ha aprovat a nivell de Diputació que tots els PAMs que es faran aquest any els hi adelantaran el 60% dels diners anticipadament, però fins ara no, o sigui que paguen, o sigui que quan s'ha fet la certificació que paguen i possiblement igual triguen dos mesos. Clar, moltes vegades tu has de pagar al constructor l'obra aquella, no tens els diners aquells i clar, necessites tindre al costat un marge per a poder-ho fer. És una praxis habitual als ajuntaments i com un remanent, no? Sí, a més estem dintre dels límits que fixa la tutela financera perquè no pot sobrepassar i no ens passem. S'aprova? Sí.
7 punt de l'ordre del dia, proposta d'aprovació de la baixa d'obligacions pendents d'aplicació en el pressupost corresponent a exercicis tancats anteriors als de l'exercici 2015. Hi ha... No digues, ja n'hi ha. No, hi ha una... Això, amb aquest exercici que estem fent de depurar el que és la compta 413 pendents d'aplicar al pressupost, hi ha unes quotes anuals que les teniu aquí a la proposta, que no sabem a què corresponen i seria doncs cancel·lar-les. S'ha de pagar, no? No, s'ha de pagar, no, s'han d'anul·lar. Representa que estan posades dintre de la 413, són factures que estan allà, però que no se sap si s'han pagat ni si no s'han pagat, o sigui que són factures que no estan ni reclamades ni res, i que per tant, l'única cosa que fem és nosaltres donar-les de baixa. Vale? S'aprova? Sí. Punt número 8. Aprovació, si s'escau, de l'acord de l'increment retributiu, llei de pressupostos generals de l'Estat de l'exercici 2022. És una llei que es ve fent cada any, als que són funcionaris ja per llei els hi arriba el del 2% que se'ls incrementa, però també si hi ha aprovació aquí, si també a tota la resta del personal de l'Ajuntament, també si se'ls fa aquest increment. I este increment quan representa això? Un 2%. El mateix 2%, o sigui un 2%. Ens n'ha pujat la pensió un 2,5. S'aprova? Sí. Punt número 9, urbanisme. Proposta d'acord d'aprovació de la certificació de l'obra número 8 i última corresponent a les obres de rehabilitació de l'antic edifici de la SAT. Sabien? Bé, doncs ja ens ha arribat la certificació número 8 i última de l'edifici de la SAT. Llavors seria la... puja uns 103.327.771 euros i ara estaria l'obra acabada. Bé, aquí jo, nosaltres, aportem una mica de tema. Nosaltres ens hem abstès sempre i no, inclús a vegades hem dit que no. I a vegades ho ha aprovat. Sí, bé. Perquè, sí, jo les últimes recordo que no, però si és així, busquem les actes i sortim. No passa res. Vull dir, a vegades se presenta una cosa i busca pot estar dintre de la normalitat i no busques més peus al gat. Però la veritat és que l'obra està a punt de concloure i ha buscat assessorament amb el sentit de què passa en totes aquestes licitacions i tot això, perquè jo, francament, i l'Anna que ens en va sentar, no ho entenia. Resulta que nosaltres tenim l'obra, s'ha adjudicat amb IVA inclòs per 786.604,06 euros. Això és el que hi ha. Pressupost d'obra més IVA. Importem gastats 864.781,21 euros. Això vol dir que hi ha un decalaix, que ha de pagar el Natros, ha de pagar el poble, de 78.177,15 euros. Això representa un decalaix sobre el que estava estipulat que costaria l'obra i el que està costant en realitat, d'un 9,93%. M'han explicat que si aquest decalaix arriba a un 10%, s'ha d'expressar al ple, s'ha de dir, s'ha de revisar tot això, i s'ha de dir el que t'ha de dir, el que li toca dir. Però que si això passa d'un 10%, s'ha de refer tot el projecte d'obra, s'ha de tornar a presentar a licitada i s'ha de tornar a separar les obres i tornar a un procés administratiu llarg. Aquí estem en aquesta situació, ens han gastat més que el que tenim adjudicat per obra, que puja 781.000 i pico IVA, més adjudicat més el pressupost d'obra, i un quart en gastats... Vostè acaba de dir mateix que és un 9,93, no arriba al 10%. Sí, però tornaré a dir, he dit que quan s'arriba a un 10, no passa això, de tindre que demanar un nou projecte i tal. Explica, ja he dit, això ho he explicat bé, el concepte és aquest, perquè a mi m'ha costat molt entendre coses d'aquestes que m'ho ha explicat molt bé. Si passa d'un 10% és quan sí, que hi ha tot aquest tema, però aquí com no arriba al 10, algú ho ha d'explicar en què ens han passat en tot això, d'un pressupost adjudicat i que al final costarà el que costa. Hi ha una cosa que m'han explicat que és seriosa, que és pendent d'obra a executar, és a dir, pendent d'obra que no s'ha fet, han pagat 25.150 euros. Això és el que és quasi penal. Pagar tu una cosa que no s'ha fet, l'administració no t'ho permet.
A no ser que hi hagi algun cas que s'ha fet en què la persona que ha passat uns diners per una obra no l'ha fet, se li ha demanat un aval d'uns diners que ha deixat, per si això l'administració, quan passa intervenció o quan passa el que sigui, se n'adona. Este punt, i ja direm perquè no aprovem i especificarem els punts, este punt és que no es pot certificar mai, inclòs està prohibit, una partida pendent d'obra executar i que puja 25.000 euros. Este és el primer punt, perquè diem no. El segon punt és no aprovem la certificació, ho he anat explicant, perquè no tenim cap justificació de l'augment del pressupost a certificar del 9,94, o sigui, quasi del 10, de calaix, entre el que hauria de ser i el que és en realitat. Inclús, i això m'ho han dit, m'ho anirem a dir demà, inclús deixant partides de projecte que no s'han fet. Per exemple, el que es veu a les escales i murs de formigó del carrer 1 de maig. Allí el projecte hi havia unes escales i tal que no estan fetes. Si això contés el que no s'ha fet i forma part del projecte, augmentaria aquest catalàs perquè exigiríem que es fes i pujaria el que fos. Tercer, no aprovem aquesta certificació que comporta un augment del pressupost d'obra de 80.000 euros, el de calaix són 80.000 euros, i per tant una ampliació pressupostària. Creiem sense cap justificació i que al final tindrà que pagar el poble. Clar, això aquí, ja ho veurà. Es pot comprovar que el tancament, al ser del 9,94 i per tant no arriba al 10, no cal fer modificació de projecte. I llavors és el que deia perquè no ho vaig explicar bé. Si incloïm les partides de projecte que no s'han fet, alguna està a la vista, m'han dit quines són i m'han dit a mirar, i altres interiors que no sabem, que no hi ha anat a mirar l'obra aquesta. Si mirem la qualitat dels materials, podria passar que el tancament podria arribar més en 2%. Si tenim en compte el gruixut de, m'han explicat, el gruixut de si se senyeix a el que s'ha pressupostat, un grosso de murs, el tipus de materials que s'han posat, etc. I per la transparència de l'obra, i això sí que és les bones costums dels ajuntaments i de tots els càrrecs, que els càrrecs aquí, de la senyora alcaldessa, crec que no n'hi ha cap, és un càrrec que aquí està senyora també, no és perquè si teniu responsabilitats, doncs si sou càrrecs de l'ajuntament, però nosaltres som càrrecs electes, ni càrrecs grans, ni petits, ni mitjans. Però per la transparència, que tots estem per la transparència, l'honestitat, i volem que les coses es facin bé, perquè això s'haurà d'explicar al poble, algú ho haurà d'explicar, voldríem l'última certificació, estem en tot el dret de demanar-ho, eh? Volem l'última certificació o tancament d'obra per veure el que realment s'ha fet. Dic, què s'ha fet, castellà? Què és el que no s'ha fet? I en això s'ha de dir, i s'ha d'explicar, i s'ha de ser francs, honestos i transparents. Per tant, el tema de la SAT, nosaltres, i aquí ho dic públicament, no estem en contra de la SAT, però sí que era un projecte que, el que deu el poble, la manca d'inversió al poble, el nostre criteri, i el de calaix que hi ha, això serà un gravament pel poble important. Per tant, han de ser transparents en aquesta obra entre el que ha costat la SAC, l'escriptura i el de calaix que hi ha, això té un cost pel poble important. I poble de SAC. I nosaltres estem aquí per fer una mica de control d'això que són tants diners. Però malauradament, fins al moment present, l'Ajuntament no s'ha empenyat, com el sí que nosaltres vam heredar d'Esquerra Republicana, un deute d'un 1.900.000 euros. I fins al moment present, l'Ajuntament de Benifallet va pagant totes les factures i no té cap deute. Jo aquí toquem el punt de la licitació. Jo ara no discutiré... Vostè ja està parlant del deute, de què significa això per l'Ajuntament de Benifallet. Cadascú que argumenti que hagi d'argumentar, amb tots els respectes a tothom. Però jo dic que em cedeixo i diem no a tot això. I a més, volem saber si té calaix de 80.000 euros o 88, que tinc a comptar, 78, quasi 80, 178, 177, a on estan? Jo heu pogut accedir a la... Com? Heu pogut accedir a la notificació electrònica? A l'accés a l'actiu, jo m'he entrat a l'accés. No tinc temps. És igual, aquí es posem el nostre nom. I això és una cosa verbal. Nosaltres ara prepararem tot això i farem un escrit i ho presentarem a l'Ajuntament. Assessorades i que no diguéssim una cosa per altra. No voldria res que crea conflicte aquí, ni voldria que es comencessin a dir que griu, que deixa de dir, que vigília, que no. Les coses bé. Si s'ha de pagar, es paga. Com se paguen tantes coses als ajuntaments i als pobles.
però nosaltres estem a aquest ajuntament avui, som part d'aquesta corporació municipal i estem fent un control a l'acció de govern. Aprovem moltíssimes coses perquè ens sembla, sense mirar, que s'han d'aprovar perquè és un esforç de gestió que es fa i estem en la línia de col·laborar i d'entendre'ns. Però això és un tema que ha portat discòrdia al poble, discòrdia no, però divisió de parers. I llavors són molts diners i si no tothom està a favor d'aquest projecte. Ara, no és el moment per mi, per el tema que ens ha de patir, de pandèmies, de gent que té que acudir als llocs, això no sabem el que durarà. S'havia de fer? Sí. En dos o tres anys, potser sí, en fem poc a poc, es fa control, se fa revisions d'obres, se fa bé. Inclús, jo des de l'agradar, que des de l'equip de govern, que s'ha fet un dia de portes obertes per portar-nos a aquesta senyora i a mi, per no entrar com un mar robat a mirar aquella i explicar-nos com van les coses. Sigui que ho faig i que ho tingui de fer, jo ho sé. Perquè penso que és la manera de dir, escolta, estem en aquesta això, això va per aquí, això va allà, aquí si no entro jo o entro, com me diuen, un que passi el gosset i que entren dins a veure, doncs bueno, ja no ho he fet, però m'hagués agradat, jo dic, que s'hagués posat un dia, una jornada, una tarda, una hora, un matí, quan fos, us convoqueu i us expliqueu les coses. Té massat? Sí. Que et vol tindre un aspecte lúdic, una estructura lúdic, perfecte, però en aquests moments hem el dèficit que portava el poble, que ho he dit molt clar, portava, no és present i llevar-los, portava, és una realitat, i és la que hi ha. Si de verda, clau d'ou roja, qui l'ha fet? Ja mos trobaran coses, nosaltres també, sempre quan passa alguna cosa la poses i tot això. Bueno, no és que es faci amb mala intenció, però a vegades hi ha coses. I l'administració, perquè heu treballat 45 anys, té a deixar les artimanyes, que els han utilitzat també en salut, per estar parat o colar o posar amb una vegada de secretari sap de què parla. Aquestes coses les fem. No, bueno, no són, no, no, si no ho sap, si no ho sap, no, no passa res, no passa res, no passa res. Jo et dono a ser que hi ha les certificacions d'obres, que hi ha uns informes. Sí, n'hi ha, no passa res, no passa res. Jo el que vull dir, és que l'administració té els seus arguments i interventors, ho saben i fan la vista grossa, perquè si no, no avançaríem, no innovaríem, no invertiríem i no creixeríem. Aquesta és la raó, i ho saben els interventors. I no en 100 euros, en 100 milions de pressupost que té este poble, en 7.000. I fan la vista grossa, perquè és l'única manera que se dius de créixer i de fer coses. I no s'enganyis, ni robies, ni falles una malversació de fons. Senzillament, però també ara li dic i em disculpo que no és això el que volia dir. Volia dir que l'administració també sap que este, i com us ho fan els polítics i us ho fan tots, que ens diuen en un programa les coses i n'apliquen un altre, que és diferent del que estic dient, perquè s'argumenten coses que si no es creixerien no podríem. No, el projecte d'obres van sortint coses, es van arreglant com es van arreglant, que necessiten la seva explicació correcta, que les certificacions, totes les certificacions de les obres de la SAP han estat a les seves mans. Ja ho he dit, són molts folis, no els imprimeixo, però els tenen en el format electrònic i allà podran comprovar d'on venen aquestes diferències certificades pel director de l'obra. Això és la pregunta. Només dic això, jo només vull deixar sobre la taula que l'han tingut a les seves mans. Pel que fa a la meva feina. Nosaltres el que hem tingut, si no recordo malament, em faciran, hem tingut això, certificacions de tal obra, a tal i a tant, això és el que hem tingut. Sí, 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 que ho tenim penjat. La meva pregunta ara és aquesta, concreta, és, vostès ens donaran tot el projecte inicial i el projecte com es farà, és a dir, la certificació del tancament? Ja està. Jo ho tens pensat, el tens pensat electrònicament. Si contesteu abans que acabi la pregunta, però bé, no soc gaire espavilada, sembla. Llavors, o entrem a l'actiu i ho puc que tinguis d'informació, o si ho demano se't donarà. Passa res? Ho tens allà, per favor. No, però ho he preguntat. Contesteu si el secretari o tu. Si vols, va també. Dóna la impressió, ve d'aquí, que ho sap molt de greu que les coses se facin bé en lluny taquígrafos que diuen, i sembla que no acabes d'entendre
que teniu tota la informació a l'acte, persona, teniu tota la informació a l'acte que la podeu penjar com a regidors de l'Ajuntament de Benifallet, teniu accés. No cal que respecte al tema de portes obertes, la Sílvia no crec que hi hagi anat mai, o sigui, possiblement l'única que hi ha anat, i ell hi ha anat per segona vegada, o sigui, no hi ha anat pràcticament a la SAR, a mirar com està. A la peor, el dia que això estigui tot, i ja diguéssim que ara hem de posar aquelles plaques que van caure per culpa d'una ventada, doncs llavors no penso que això ho farem perquè vam dir que ho faríem. És una qüestió que jo plantejava de forma. És que no hi ha cap problema. No per ensenyar-te-la, sinó en un projecte de tant vergadura, però el que no vas fer és anar a veure una cosa que està a mitjan, perquè quedes que no veus res. No passa res. I després, jo vull lligar això, perquè com sóc justeta, vull entendre bé. Si jo trac de l'actiu, abans de presentar l'escrit, m'ho revisarà el senyor secretari, perquè no voldria, com a membre d'aquesta corporació, equivocar-me en una cosa i que després em tenim uns cartes. Jo em trauré tota la informació, jo quan tinc tot l'escrit que presentarem a l'Ajuntament en el registre d'entrada, que digui, no, això s'equivoca, senyora Borràs, com a Virginia, com a vostè dir, no és així. I agrairia, a nivell de grup, ja que presentarem l'escrit, fer-ho bé. No, simplement que s'havien deixat, jo crec que el meu parell, això sí que és un posicionament polític, us ho he de dir sincerament, però que crec que els argumentaris per al qual no aproveu aquesta certificació és perquè no heu cregut mai en aquest projecte, o sigui, això és el principal, perquè ha sigut des del principi dels principis. I el que hem de dir, nosaltres, sí, la construcció del nou espai a l'antiga cooperativa de la SAC no ha sigut un projecte mai del nostre grup, ni l'autor vostre, ni fins i tot hi ha hagut una certa empatia en aquest projecte, això és cert. Respecte a la controvèrsia que puga, totes les accions porten controvèrsia. Però jo no em cansaré sempre de repetir que nosaltres aquest projecte el portàvem al nostre programa electoral. No podem dir que la població estava dividida, perquè recordeu que el nostre programa electoral portàvem la construcció del nou centre en aquest espai, i no cal recordar-vos també que vam tindre un suport majoritari, per tant, no diguéssim que és un tema que dividix a la població. El suport majoritari que era de saber-ho a les eleccions. Sí, el suport al projecte, al programa presentat. Per tant, no, és que més que res per això de dir que la població... I això és una consulta popular, és que perquè les eleccions influeixen altres factors. Però bé... De totes maneres, jo crec que dir que la població està dividida és excedir-se. Està, simplement això. Jo també vull acabar i també dir que jo no puc tornar a sentir, m'agradaria no tornar-me a sentir, amb el tema de la SAP i el grup no sé què. Jo soc Virgínia Borràs. Estic fa 5 anys que estic afincada al poble i tinc una personalitat pròpia amb les meves idees, amb el pensament i la meva manera d'actuar. El que van fer els d'abans, puc estar d'acord o no? Mai ningú, el grup d'abans, és que el grup d'abans ni sé què dir. Que era l'interista de campanya. Que està aquí de mi, està aquí, potser sobre l'altre, però jo ni estava, ni ningú em va preguntar ni mai em va parlar d'aquest tema, me l'he trobat a posteriori i m'hi trobo implicada. I quan hem dit les certificacions, és que ara tenim una total. I al fer total i mirar des de l'A a la Z, que ho faríeu vosaltres segurament, doncs el que fem és veure que si hi ha alguna disfunció, que s'aclari i punt, i no passa res. Vale. S'aprova? Sí, sí. Nosaltres no. Punt número 10, àrea de turisme. Aprovació, si s'escau, de la modificació de l'ordenança fiscal número 15, preu públic per visites a les coves de Benifallet. D'alguna proposta que veieu que ja teniu, se tracta d'una modificació dels preus que no s'havien tocat mai. Hem considerat que era oportuna fer-la per adaptar-nos tant una mica als preus que es paguen per les entrades, diguéssim, a espais turístics i a espais culturals a la resta tant del país com de l'Estat, també tenint en compte els pagaments que es fan a pobres, i hem cregut oportun aquest increment que és d'un 12,5%. Considerem que és un increment que és suportable per la població en un moment com l'actual i que creiem que anirà també molt bé des del punt de vista del que seran els ingressos per al municipi de Benifallet. Aquest increment de les coves va lligar a coves i també l'increment del llagut. Passarà de ser el veieu que afecta d'alguna manera a tots els ítems relacionats, per exemple, amb visites de grups, per les edats, etc. Va incrementant, passarà de 7 euros a les coves a 8 i de 8 a 9 al llagut. Simplement era donar compte d'això perquè considerem que no s'ha modificat mai i pel tema d'ingressos creiem que pot ser molt positiu per al municipi de Benifallet, creiem que és un increment que és justificable i que és bo fer-lo en aquest moment.
Aquest increment va en el que es va aprovar en aquesta legislatura, de que els crios, els nens, pagarien una quantitat per pujar a la barca, si no recordo malament. Modifica, al modificar-se el preu general, modifica també, si us hi fixeu, està tot apuntat aquí, també modifica aquell increment. Però vull dir que al pagar, que aquesta quota no es pagava i tal... Clar, al modificar la general has de modificar també l'altra perquè s'ajusti. S'ha modificat tot una altra vegada. Els crios petits individualment no paguen. No, clar, sí, clar. Els crios petits individualment no paguen. Si venen en grup. Si venen en grup. És en grup, és que les escoles. No té sentit que tinguis que tenir obertes escoles encara que siguin crios petits. Però a les escoles, etcètera. Un xiquet no paga estar 5 anys, ja. A no ser que vinguin en grup cada vegada. Llavors, quan venen, per exemple, amb grups escolars, etcètera... M'he oblidat de dir de grup, ho sé. Sí, però els grups escolars, és que és perquè la subjecte també en un preu que tenen, per exemple, de les sortides escolars. És un pacte que es fa amb les pròpies escoles, amb les agències de viatge, que el que va modificar, si no recordàveu, és que quan els grups escolars venen directament a través de l'Ajuntament o a través d'una agència. Clar, l'agència també havia de tindre un marge i vam ajustar aquests preus. L'increment, ja us dic, és un 12,5, és un increment que és un euro, però que a l'hora de la veritat creiem que els ingressos pot ser molt bo i que creiem que no, d'alguna manera, no perjudica la població en general per a que pugui accedir als dos béns. D'acord. S'aprova? Sí. Punt número 11. Aprovació, si s'escau, de la moció que presenta el grup municipal candidatura de Podem de Benifallet a instàncies del Col·legi Oficial de Metges de Tarragona per reclamar la construcció d'un nou hospital. Suposo que ho llegiu d'això. Diu, l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta és l'hospital de referència dels 180.000 habitants de la regió sanitària de les Terres de l'Ebre. El centre es va inaugurar el 1976 i des d'aleshores s'han executat diverses remodelacions que han intentat adaptar-lo a les necessitats del territori. Durant les darreres dècades, l'augment de la complexitat i la incorporació de noves prestacions han fet que la necessitat de nous espais sigui constant i han originat que l'hospital visqui en un estat permanent d'obres. A les necessitats assistencials cal afegir les derivades de l'activitat docent i de recerca. L'hospital és centre docent de la Universitat Rovira i Virgili i la Fundació Ferran, dedicada a la recerca biomèdica. Té la seva seu a l'hospital. Aquestes dues entitats cada cop demanen més espais per poder dur a terme les seues activitats. Per tot plegat, en els darrers 20 anys, els diferents governs de la Generalitat han manifestat la intenció de buscar una solució integral i racional que doni una resposta permanent als principals problemes de l'actual edifici. La solució de la manca d'espais és l'ampliació, però l'ampliació està dificultada per l'emplaçament de l'hospital. L'hospital està a sobre d'un talús, a uns 30 metres de desnivell del centre de Tortosa, i el trobem envoltat per les muralles medievals de la ciutat. Això fa que qualsevol projecte d'ampliació estigui supeditat al manteniment dels elements patrimonials que formen part del llegat històric del territori. És per això que alguns dels projectes d'ampliació presentats en la darrera dècada proposaven ampliar l'hospital en direcció al desnivell que el separa del centre de la ciutat. Finalment, aquests projectes s'han desestimat per l'elevat cost que suposaven. La situació de l'hospital també dificulta l'accés al centre. De fet, l'única via d'accés sovint es converteix en un embut viari on veïns, treballadors i usuaris procedents de tots els municipis de les Terres de l'Ebre s'hi solen quedar atrapats. El col·lapse circulatori també afecta ocasionalment els vehicles d'emergències mèdiques. Una de les solucions que el Departament de Salut va presentar el 2010 era la construcció d'un edifici en un nou emplaçament. El projecte preveia la construcció del nou hospital en uns terrenys situats entre Tortosa i Roquetes, amb accés directe a la C-12, principal eix viari que vertebra les quatre comarques de l'Ebre. Aquell projecte va generar un ampli consens al territori i entitats, municipis i forces polítiques van afanyar-se a donar-hi suport. La crisi econòmica de principis de la dècada del 2010 va fer que el projecte quedés aturat i anys després es va abandonar definitivament. Recentment, la Generalitat ha anunciat la construcció de nous edificis que han de substituir els actuals hospitals de l'Institut Català de la Salut, Hospital Trueta de Girona, Hospital Joan XXIII de Tarragona, Hospital de la Vall d'Hebron de Barcelona. Per això, creiem que des de les Terres de l'Ebre hem de reclamar també la construcció d'un nou edifici que solucioni d'una vegada per totes els problemes derivats de l'actual emplaçament. La solució que reclamem és la mateixa que s'ha adoptat en altres territoris. A Reus,
Per exemple, després d'incontables ampliacions de l'antic hospital, situat al centre històric de la ciutat, es va optar per construir un nou edifici als afores del municipi. El nou hospital de Girona o de Tarragona també s'han projectat a la perifèria dels cercles ciutats. A les Terres de l'Ebre hi ha un ampli consens en reclamar la construcció d'un edifici que modernitzi, ampliï i millori els serveis de l'Hospital Verge de la Cinta i que a més resolgui el greu problema pel que fa als accessos. Per això, és necessari que qualsevol solució que pretengui ser definitiva ha de contemplar el trasllat de l'hospital a un nou emplaçament. No rebutgem la proposta de millora efectuada recentment pel Departament de Salut, però som conscients que aquesta proposta no resoldrà el greu problema d'accessibilitat que sofreixen els habitants del municipi de les Terres de l'Ebre i tampoc que en un futur el centre pugui ser efectuar noves ampliacions. Exposició de motius. Des del Col·legi Oficial de Metges de Tarragona i amb adhesió de la majoria dels col·legis professionals amb representació a les Terres de l'Ebre, considerem que no és moment de fomentar el temps perdut, sinó d'advocar per la unitat de tots els agents del territori i, juntament amb els grups polítics, avançar i treballar per aconseguir la construcció d'un nou centre hospitalari, en un emplaçament que doni resposta a les necessitats de les persones i al conjunt de la societat ebrenca. Per tot l'anterior, presentem una moció per tal d'aconseguir que el ple de l'Ajuntament assumeixi els següents acords. Reclamar la construcció d'un hospital en una nova ubicació que s'ajusti a les exigències actuals, que sigui respectuós amb l'entorn i amb les persones, que doni resposta a les necessitats de la regió sanitària de les Terres de l'Ebre i que posi fi als greus problemes d'espais i accessibilitat derivats de l'actual emplaçament de l'Hospital Verge de la Cinta. Segon, instar el Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya que presenti amb la major celeritat possible el projecte del nou centre sanitari en un emplaçament que origini el màxim consens possible al territori. I tercer, notificar aquest acord a la delegació del Govern de les Terres de l'Ebre, a la Conselleria de Salut de la Generalitat de Catalunya, a tots els grups del Parlament de Catalunya i a la resta d'administracions implicades. Nosaltres considerem que si fa 15 anys això era una necessitat, ara no tan sols és una necessitat, sinó que és una urgència. L'any passat, quan estàvem en precampanya electoral, es va anunciar una gran ampliació valorada en aproximadament 40 milions d'euros, ampliació amb moltes dificultats tècniques, que no solucionaria el problema d'accessibilitat ni de capacitat de les actuals instal·lacions. Els costos estimats de l'actual, de la qual ja rondaven els 70 milions d'euros. Ja en aquell moment, des del PSC i des de Candidatura de Progrés van valorar negativament aquesta proposta i van posar de manifest les seves dificultats i el fet que estava mal valorada. En resum, era una proposta electoral feta amb pressa i sense cap voluntat de solucionar el problema. Aquestes setmanes estem assistint a les reaccions del conjunt de la societat civil, els agents econòmics i socials i els col·legis professionals, encapçalats pel Col·legi de Metges, que reclamen la construcció del nou hospital i no l'ampliació de l'actual. Ampliació que ells també opina que no solucionaria els diferents problemes de l'actual i que hipotecaria el futur de l'assistència sanitària com a mínim 30 o 40 anys més. De fet, també les veus tècniques alerten que l'ampliació no és la millor solució, ni arquitectònica ni de mobilitat, pels problemes greus que representa l'espai, absolutament limitat, de l'actual ubicació de l'Hospital Verge de la Cinta. La gent de les Terres de l'Ebre ens mereixem un hospital nou. Per això seguirem reclamant la construcció del mateix i donem suport a totes les iniciatives populars encaminades a aconseguir la seva construcció. En aquest sentit, ja hem propiciat una proposta de resolució al Parlament conjuntament amb els Comuns i la CUP instant al Govern de la Generalitat a prendre la decisió de construir de forma urgent un nou hospital com a centre hospitalari de referència de les Terres de l'Ebre. Garantir que la ubicació d'aquest nou hospital compleixi les condicions tècniques exigibles, bona accessibilitat i centralitat al territori, que el nou espai tingui garantida qualsevol necessitat de creixement futur i per tot l'exposat des d'aquí. Demanem al Govern Municipal que encapçali aquesta reivindicació i al Govern de la Generalitat que posi en marxa el projecte. Bueno, sempre que surt reiterativament el tema d'un hospital nou a les Terres de l'Ebre, evidentment, sí. La carta reixa la reixa. Però també tenim que tindre en compte que la data de la cinta com tants hospitals, per exemple, el de Reus va tardar 40 anys en que es fes un de nou, i el Joan 23, 58, i este veig que uns 40 i alguna cosa.
Els hospitals estan infrautilitzats, tenen una tecnologia punta molt cara, però a les 3 de la tarda s'acaba l'activitat. S'acaba l'activitat normalment als quiròfanos, a les proves invasives i de diagnòstic, i això fa que les llistes d'espera creixin. Si nosaltres als hospitals, l'administració, la que li toca, es posa seriosa, no tingués tant en compte els vots i pensés en aprofitar els recursos que hi ha, s'ha hagut una despesa econòmica important en materials d'alta tecnologia i que a les 3 es tanquen, si pogués fer una activitat de 3 a 9, tindríem menys llista d'espera quirúrgica, menys llista d'espera de proves invasives i diagnòstiques i menys proves radiològiques. Ningú vol agafar este color que es vol i és molt fàcil demanar, ho és, una moció, se presenta i s'aprova. Però la realitat és la que és. I la realitat és que els hospitals són molts diners, les plantilles augmenten, i a mi m'agradaria trobar un dia una moció, la podria presentar jo, però la presentem, nosaltres, però la presentem, una moció en què es posin les plantilles adequades a tots els centres perquè puguen treballar i rendir, no el 50%, perquè fan de 8 a 3, la major part d'on se generen aquestes grans llistes d'espera, consultes d'especialistes per la tarda i tot el que us he explicat. Perquè llavors es reduirien fins a un 40% les llistes d'espera. A veure, la Finta ha fet un concert a la clínica Terres de l'Ebre i té llits. De l'ampliació de llits ja la té, però quan anem a topar no hi ha un problema. Ningú vol posar el cascabell al gat de parlar amb els professionals, turnos de tarda, turnos de comparar. Els caps a la primària, els metges treballen per la tarda, que va costar molt, als hospitals han de pensar en que els recursos que allí s'aboquen, que són molts, només de 3, de 8 a 3, i ho dic perquè això parla un propietat, i ho sabem, no és tot un rendiment. Per molt amb altre hospital que féssim, les llistes d'espera continuaran i el problema no estarà resolt. Què volem demanar a un hospital? El grup d'Esquerra? Sí, demanem, no? No diguem que no, per demanar. Però demanem una moció en què apretar l'administració amb les plantilles adequades, correctes, atenció continuada fins a les 7, 8, 9 de la tarda, a l'hospital té les seves característiques, i les seves llistes d'espera, però són especialistes, uns tenen titulars d'una manera o d'una altra, per tant, mi sembla que és molt demagògic demanar, Si vol demanar, ja l'ho ha fet. Sí, no, no, aviam, jo parlo en general. Jo no parlo ara només de l'Ajuntament, no? Jo ho sé, això perquè m'ho he llegit i ho he escoltat. I és una cantorella, que és el meu món, la sanitat. És una cantorella de tants anys, tothom vol que no es queda el nom. I segur que tenen les seues raons de demanar. I tots volem treballar en un espai millor i aparcar els cotxes bé. Però avui en dia, una realitat, si em voleu escoltar i voleu creure, doncs és esta. Estan tots els hospitals infrautilitzats. Però un problema que no posaràs amb els metges, sobretot, el que tenen que fer activitat de la tarda. Per tant, fes un hospital, ja us diem que sí, aprovem la moció, que es fa així. Aquí es tracta de dir que volem un hospital a les Terres de l'Ebre, sí. El problema és el que és, continuarà vigent, se farà un altre hospital i estarà infrautilitzat. I la gent seguirà bastant contenta. Com és que està? Jo només que està amb el govern, Esquerra Republicana, el govern, el governant, no s'arregla això. Perquè sembla que la mateixa gent d'Esquerra Republicana estigui fent cartes als Reis, quan són ells els Reis, és el que no ho entenc. Jo, la meva opinió, la política del país per país, la política local i econòmica de l'autonomia. Però, la pregunta molt a la teva... Si no volguessin només que sols fantasmes... Perdona, que tu et queixies d'una mala administració quan tu ets la que està governant, perquè tu estàs en un grup polític i nosaltres en un altre. Dius, bueno, és que estan els socialistes... Quan governava el vostre grup polític també s'havien de fer hospitals i no es veien, també es demanaven, eh? Quan... No el de Tortosa, però se'n demanaven d'altres. Si hi ha govern del Partit Socialista, trobaria justificat este neguit vostre, però és que ara no està justificat de cap manera que vagis fent cartes als Reis, quan tu ets l'Orei, no m'entén, la veritat. Si no pateixen, i tots els grups polítics del Parlament de Catalunya, tots, incluïts la CUP, que és l'anticapitalista, han cobrat durant 14 anys aquests sous, s'hagués invertit en salut, i el propi cos, tenim el que tenim. Tenim la corrupció, tenim mals gestors i tenim mals polítics. Mals polítics de tots cops. Esteu governant per a fixar les normes... Ara m'acabaré dient una cosa al senyor Llestre. Si del Next Generation, que mos toca un 16% pel PIB que porta Catalunya, només us han donat un 6%, el govern d'Espanya. Ara tindríem... No, que no, ara no hi ha més hospitals, però no hi ha filament. Ja anem a la feina. No hi ha la política. No hi ha la política. No hi ha la política. Aquí, ja està. Votem que sí, votem que sí. Hi ha un debat? Jo crec que ho ha deixat tot molt clar. La política, més política. Bueno, va.
Ara fets i preguntes. Sí, jo només porto una qüestió. És que voldríem saber, perquè no ho sabem, no ho sabem, potser s'ha explicat moltes vegades, però no ho entenem, i hem de reconèixer que els que ho treballeu i els que ho reuniu i teniu el suport del senyor secretari teniu un gran avantatge, però els que ho tenim que estudiar i les dides tenen desavantatge, sobretot perquè no som del món de l'economia. Voldríem saber, per els crèdits que t'ha demanat l'Ajuntament de Benifallet, a quines entitats, la cadència i els interessos. Crèdit, crèdit? Sí. Com se diu? Us diu crèdit? Com se diu? A nosaltres els bancs no ens deixen diners a l'Ajuntament. Nosaltres tenim un préstec, que un milió, no sé, un préstec. Un préstec. Un milió, actualment està en 1.000.000 euros. 1.000.000 euros. I on és el que tenim amb un banc? No, el banc, per això ve del Banc Popular. No, és un banc, és que només tenim amb un banc. El banc popular. I a quants anys s'ha de tornar? Hasta l'any 37. Ah? Hasta l'any 37. L'any passat va passar pel ple de... Ho van passar per aquí. Jo pensava que no tinguéssim alguna cosa. Però sabeu, jo, que tot meu, no meu, jo ja soc molt contundent i soc molt pesada en política i molt peixugona. Però peixugona física i de l'altre. I m'agrada tindre coneixement. Jo si n'estàs aquí d'esta sala, doncs mira, parlaria allí, me dirien i adiós, a casa, que és el que faré quan acabessin. Però jo que estic aquí, vull saber exactament, si sí. Tinc dubtes, us apreciarem. Si recordes l'any passat, el préstec este que teníem, que el teníem al Banc Santander, no al Banc Sabadell, eh? No, Banc Santander. El préstec que teníem al Banc Popular, que era aquest préstec que teníem del deute per mostre que tenim heretat, o sigui que vam agafar i ens van permetre que es pogués fer una ampliació que vam votar tots a favor, sí, que es pogués ampliar des de l'any 27, o sigui que es pogués ampliar 10 anys més, amb la qual cada any l'Ajuntament, en lloc de tindre que pagar 100 i pico de 1.000 euros anuals, és a dir, que s'ha prolongat en el temps, però només són... I eren uns interessos molt baixos. I tenen uns interessos molt baixos perquè enguany penso que han pagat 8.000 euros, però jo que justament avui m'ho he estat mirant i penso que l'any que ve només us tocarà pagar del 1.000.000 d'euros, no sempre que us tocarà pagar 1.000 euros d'interessos. Quan hi ha aquests interessos, a més, la Diputació de Tarragona mos cobreix, amb la qual no mos costa ni a cost zero. O sigui, tu vas tornar aquells diners sense que a l'Ajuntament li signifiqui res. Cosa que quan nosaltres vam entrar a l'Ajuntament ens vam trobar que l'OPIE, que són els diners que arriben de Madrid, el 50% molts retenien, els 120.000 euros que més o menys arriben, 60 o 70.000 euros molts retenien per culpa de que se'ls quedaven ells per interessos i van dir, això no va cap puesto, que cada any haguessin de perdre 70.000 euros, aquests 70.000 euros més alt que sigui el peu, pobre. Vale. I, bueno, i després tenim aquest préstec que tenim. Després en el ple del 16 de desembre vam aprovar un préstec a curt termini d'un any, perquè només... Que és aquest que l'he comentat jo pel tema de pagar els diners d'aquests. No estic en desacord amb això que tinc, no estic en desacord. Senzillament volia saber, i ara ja no tinc la informació, com ja sé quin pressupost tenim, com ja sé com han anat els diners d'això. Jo necessito de 4 o 5 hores, tinc el concepte clar, perquè no en sé més. Ja es va dir, que va... Però aquí, al moment que fem el ple del dia, aquell dia vas aprovant, però després quan intento recapitular una mica, no sé si mai podria mirar tot el que tinc, però és més fàcil, disculpeu-me, aquí preguntau a la senyora Cordero, al senyor secretari, me contesteu i ja està. Mira, m'ha estat el préstec aquest que vam fer el dia que no va vindre, que és aquest que només és per a poder cobrir les despeses d'aquestes fins que ens arribin els diners de la Diputació. Nosaltres creiem aquí coses econòmiques també, perquè em sembla, i ho he dit moltes vegades, com a portaveu, que confiem en la gestió de l'Ajuntament, i ho he dit a tot arreu, ho he dit aquí. El que passa que a vegades el desconeixement, o la manca de memòria, o a vegades fer les coses parcel·lades en els diferents plens que se'n fa un cada dos mesos, falta la seqüencialitat per mi, de poder tindre la visió integrada i global, i ara m'he lleu tant i tant. Algú més? Nosaltres no. Sí, jo voldria comentar només, va aparèixer fa uns dies a Facebook una gràfica que ara va publicar un alcalde Vigui de les partides de cultura o l'inversió en cultura que s'havia fet als pobles. I nosaltres estàvem els últims, com molt bé va dir el grup d'Esquerra Republicana de Benifallet al seu Facebook, la darrera posició. A partir d'aquí mostraran nosaltres, o jo vaig trucar de cinc a les cinc i ja com va ser això, i si posen els últims. I al mirar, no?, mirar les partides d'on ven i tot això, i clar, dins d'aquestes partides de cultura, posem les partides de festes, també m'ho estranya molt que Tortosa estigui de les últimes posicions quan és la capital
enguany, la capital gran enguany, val? I clar, vam mirar-ho i només era... Que les partides que estan reflexades aquí, hi ha partides que entren partides de festes majors, entren partides d'edificis que s'han pogut fer, vale? Llavors nosaltres aquí l'única partida que teníem nosaltres aquí era la de cultura, no l'hem introduït, la de festes que l'hem posat de festes potser 15.000 euros. Davant d'altres pobles pues, tenen partides de festes d'edificis de 100.000, per això potser estan davant de tot. I també aclarir que dins de les coses que nosaltres fem cultura, vale? Podem estar molt satisfets de tindre la biblioteca municipal, que no la tenen molt poquets pobles, vale? I l'estan aguantant perquè la tenim oberta 3 hores al dia, vale? Ens arriben subvencions de llibres, ha estat obert de 229 dies a l'any, ha rebut 1.320 visites a l'any, vale? Compta amb 185 socis, s'han fet 5 noves inscripcions de carnet lector, s'han fet 298 prestacions, s'han fet 3 activitats de la biblioteca, se va fer el 30 d'octubre un tast literari de lectura, que vam participar els que estem aquí, el 25 de novembre se va fer una lectura de contes italians de perspectiva de gènere, se va fer una presentació a les jornades culturals del llibre de Miquel Esteve, s'han fet 3 sessions de club de lectura durant tot l'any, se n'ha pogut fer més pel tema de la pandèmia, vale? I després s'han adquirit 312 llibres de novetats, vale? I 42 llibres per activitats de perspectiva de gènere que seran activitats programades durant aquest any a la biblioteca. Llavors, què vull dir tot això? Vull dir tot això que claro, tothom té tret a publicar que vulgui, però fer una publicació dient que Benifallet està a l'última posició, quan realment jo penso que fer unes festes com les que vam fer 15.000 euros, que és molt poc, vale? I fer unes festes com vam fer, que vam fer activitats tots els dies, vam fer ball, vam fer totes activitats, quan altres pobles tenen festes en 70.000, 60.000 euros i no vam fer el que vam fer nosaltres, doncs penso que estar a la terra de posició potser ens hauríem de felicitar, no? Que tan poc pressupost fessin tantes coses. Només és això, només volia aclarir el tema d'este. Jo aquí vull dir totes coses. Una, hi ha un problema de comunicació en el que s'ha passat el que s'ha fet al poble, perquè això és una gràfica i són estadístiques globals, en funció del que ha portat cada poble. Reviseu aquesta comunicació i feu arribar a totes aquestes coses. Això és un problema de comunicació, primer. Segon, nosaltres ens hem cenyit a la foto del portal de transparència de la Generalitat. I això, que som l'últim, va respondre a una comunicació entre un del poble, que és l'Albert de la Tasca, bons amics que som, que jo, el dia que havia fet, a mi em preguntava, personalment, què havia fet el Dover, i li dic, home, si tant t'interessa, ja t'ho trobaré, però també ho pots fer tu això, que només has d'entrar al portal de transparència, mira per què estem al final, i el Dover està al principi. Això va ser una cosa del Facebook, dels comentaris, sense més importància. No va ser cap comentari, va ser una publicació. La publicació de que Benifallet està a la darrera. Tu has dit, senyor Borràs, això és una estadística que va arribar del portal de transparència i es va publicar. Sí, no, i es va publicar. I ojalà fóssim els primers. Es va publicar perquè és una foto. Si aquesta foto està borrada o està moguda, el responsable de cultura... No està moguda. Jo ja he explicat el motiu. En tot moment he dit que som els últims i crec que sent els últims en els que hem gastat menys diners en cultura en totes les activitats que hem fet, i poder tindre una biblioteca que cap poble dels voltants la té, vale? Penso que ens hauríem de felicitar de que en tan poc dia... Pues això ha fet molt bé de portar-ho aquí i aquí, i així ho hem fet en tots. Perquè clar, si nosaltres ens anem a la estadística del portal de la Generalitat, no de la OLA, ni de lectures, ni del País, ni de la BUI, sinó que és del portal de la Generalitat, que et diu com està el rànquing en qüestió de cultura, home, crida molt l'atenció, i hòstia, les coves, tot això, estem al final. Crida l'atenció. Ara, ja ho sé, te dic que el meu poble estava a sortir a Atrapa'm si pots la pregunta de les coves meravelles a quin poble pertanyia. I em va cridar molt l'atenció que va dir la que hi va estar, la que li feia una pregunta. I allà està, no me'n recordo del poble, i vaig pensar, hòstia, pobre, s'ha de recordar, collons, de venir per allà. I ara veure que el poble a coses, i que va anar a les coves i va marxar, no? Però més no. A mi, jo dic que ja va ser un portal de transparència, una publicació, que si hagués sigut d'armament, que se'n penjava d'armament, i si hagués sigut d'ajuda a Càritas, que se'n penjava. Ara, està molt bé que faci aquesta reflexió puntuada aquí, ho expliqui aquí i ho expliquen, ho tenien que explicar. Però nosaltres ens vam limitar a una cosa oficial de la Generalitat,
ha estat molt significatiu. També podríeu, també podríeu participar en totes les coses que l'Ajuntament de Benifallet, no que l'Ajuntament de Benifallet, no l'Ajuntament de Benifallet publica moltes coses al Facebook i veig que Esquerra Republicana no les, no les compartix mai, eh? Bueno, escolta, nosaltres pengem... Podeu fer el que voleu, però... Pengem, no, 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 tothom penja el que vol. No, hi ha, hi ha un personatge que penja més del que vol i inclús falta a l'olor de moltes persones. És igual. Això és un foro obert. I cadascú se reflecteix quan posa gent que posa i quan escriu el que escriu. Senzillament, nosaltres sempre ens hem limitat. Si hem penjat alguna cosa d'esquerra, nosaltres el de Benifallet no hem penjat res. No, no. Amics i amigues ho penja la Virgínia Borràs a títol personal i el bloc d'esquerra ho vam penjar perquè som els d'esquerra i el nostre grup i la gent que confia en nosaltres i que ens ha donat un reconeixement posant dos regidores aquí, ens mereixen, que si tenéssim l'explicació pertinent. Pot agradar-me, pot agradar. L'explicació és una... Jo precisament explico ara això perquè l'explicació vine una mica. No n'hi havia d'explicació. Allí simplement està, i dic que la Minifallet està a la darrera regidora. Però que fer no sé, jo per això ho he explicat. Jo quería, no sé, també us invito a que compartisseu publicacions que fem, que es fa des de Benifallet, no de l'Ajuntament ni de candidatura, sinó de Benifallet. Vale? Entrades de les coves, hem activitats que es poden fer al poble, llavors doncs, bueno, també seria bo que des d'Esquerra Republicana de Benifallet compartís activitats que es fan. Jo a Benifallet vaig penjar una cosa i m'ho van borrar. I no, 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 però no, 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 ja n'hi he escrit més, jo tonta no ho soc i sé qui em mereixo, punto. Ara, amics i amigues, jo penjo a títol personal, no em veuràs mai regidora de Benifallet, no veuràs la Virgínia Borràs, i com a tal soc, i la Virgínia com a membre de l'Estat. Però si cara i calent de la Virgínia Borràs. Penja, penja, i el meu de l'esquerra, que jo no penjo. I jo comparteixo coses de l'Ajuntament, del Política, a títol personal, i vull dir que a títol personal, ara mateix, soc càrrec electe, comparteixo moltes coses. No, jo no tinc tot d'aquí. Però és que això és bo. Diu, això és bo, això és crítica, això és bo. La gent no ha de ser crítica, la gent no ha de poder dir que penses. El debat és la contesta i el d'això que hi ha. Jo no he dit en cap moment que sigui sou participativa, jo simplement he dit això. No, a mi m'ha semblat correcte. Publicacions de Benifallet. A mi m'ha semblat correcte. I per això, com que m'has volgut... Ara, ho vam penjar el nostre mural perquè és un mural discret, petitet, mira qui ho mira, no és Benifallet, no és Mantets, llavors sabem on podem posar una cosa i on no. I a Benifallet ja no se'ns ocorreix perquè tenim, no ens deixen actuar, no hi ha, és un escenari que no podem fer bailongo, doncs bueno, no hi anem. A mi m'ho vam fer una vegada i ho he ido barra. No també és a dir més Benifallet, no, no és el Facebook de Benifallet, que és el mòbil. Virgínia, és que s'entra en este respecte, perquè Benifallet no has borrat mai cap publicació de ningú. Mai? Benifallet? No. I si no, explica tu l'ensenyament. No, és que no, però vull dir que hi ha constància. Però si vol, vull dir que hi ha constància. Amics i amigues, perdona, vull dir que hi ha a la pena, que Benifallet no. Però a mi no m'ha borrat ningú res, perquè ho miro els dies passats. Benifallet impossible. Doncs ja està. Llavors, una altra cosa. Sílvia, una vegada. Benifallet, no. No hi ha ni res. Benifallet, no. Lo Facebook de Benifallet, que és el de l'Ajuntament de Benifallet, no es borra i no es borra. I vull que consti en acta i que et retractis, o si no m'ensenyes en el moment en què Benifallet t'ha borrat alguna cosa. Però jo he dit, no t'has borrat res. Primera, esta. No es borra res a ningú, Benifallet. Perquè la transparència és total i absoluta. Dos. És la seva cara contra la meva, que no van borrar una sola. No, no, és que no, no, és que vull que m'ho digues quan és i el que és. La part. Això fa dos anys, això. Doncs dis-me en quina entrada era. I és que no, és que... I ara si penso alguna cosa, ho faig com a Virgínia Borràs, que és la que soc. A Benifallet no s'ha borrat mai. A mi ja hi ha. A Benifallet, a cap vostre. Segona, podeu penjar el que considereu, però és obvi que si pengeu això és perquè és una notícia negativa de Benifallet. No penjareu mai de la vida del grup d'Esquerra Republicana una notícia positiva de Benifallet. Pengeu les notícies negatives. És el vostre posicionament com a oposició, que ho trobo molt correcte, però està clar que si aquesta notícia la vau penjar és perquè és una notícia negativa de Benifallet. I podeu voltar-ho, però ho vulgués. Però ho vulgués. És la paraula de la senyora. Però ho vulgués. Però ho vulgués. Però ho vulgués. De transparència, que és un dia històric, és un dia també l'endeutament
Vallès, des del 2015, s'ha rebaixat cada any, possiblement s'ha rebaixat, des del moment s'ha rebaixat 400 euros per persona, el mateix portal de transparència, això no ho pengeu? Pengeu-ho. Vale? Pengeu-ho. Jo em refereixo que de la mateixa manera, això que era positiu no ho vau penjar, ho vau penjar o negatiu. És que jo, és legítima, és la meva oposició. Si la meva oposició és individual, transferible i mataria aquesta llibertat. Legítim, no, no, ei, la tinc dient que la vostra posició, oposició, és legítima, però que evidentment vau buscar una notícia negativa, informativa, que ja us han dit que aquesta notícia no és tan negativa com voldríeu creure, perquè a les coves no fiquem a un apartat de cultura. Perquè si nosaltres fiquem cultura, apartat coves, transfers incrementarem el pressupost. Si posem l'edifici nou polivalent, que serà un edifici cultural a l'apartat de cultura, incrementarem aquesta posició. I són dades que són molt boniques, quan això us ho dic, que no és res, que és legítim. Vosaltres teníeu aquesta manera de proposició, doncs legítima. No, però si som sisanyoses i dolentes i vengadores i rigoroses. A los hechos me remito. Això no li estan dient, això no li estan dient. No, jo ho dic, que som, que hi som. Lo creo hasta el moment de la volver. Però altres seria som. Aviam si el temps ve i les altres som. Som, primera persona del plural, no som, que seria la segona del plural. Som, me poso nosaltres. Som rigoroses, posem cisanya, som dolentes i molt bé. I en definitiva, suposo que es fons al poble, suposo que es costa poc. Però per què et poses així? És que no ho entenc. Però tan pueril això i tan infantil aquí al ple aquestes coses, però bueno. A més, nosaltres vols posar una cosa. No és mare meva. No és mare meva. El Facebook és una cosa i el debat és... Perdona, el Facebook ha arribat un peixet. O no tenim debat això a la parada, perdona. Jo tinc molts debats en el Doliu i no arribem als extrems, afortunadament. És que no arribem als extrems. Només hem pogut justificar una posició negativa que vau publicar abans al meu portal. Des del punt de vista vostre. Des del punt de vista vostre. Bueno, vau publicar abans que estava... Sí, perquè és el regidor de Cultura que n'hi faig d'estar al final. Sou els que governeu i els que apliqueu els pressupostos. I des del punt de vista heu vist una cosa que no us ha agradat. Des del punt de vista nostre, que s'ha publicat el portal de transparència, hem dit, mira, això passa. El portal de transparència, li repeteixo, s'ha publicat també l'endeutament que ha anat baixant i es va dir... No, no, pensem, jo com ho puc dir, que és el que m'han dit a mi. És el que has de dir, regidora, nosaltres li hem volgut suposar que les coses que són negatives que us interessa com a oposició, que és molt legítim, que és el que diu la Sílvia, que ho penja això, però una cosa positiva que era que l'endeutament se va rebaixar, això no ho heu penjat. Esteu en el vostre. A mi no m'ha arribat això. Esteu en el vostre. A mi no m'ha arribat. A mi no m'ha arribat perquè m'ha arribat. Ara, si han de ser tan poroses i tot això, no, no. Ja demanarem permís, ja demanarem permís. Si ho volem penjar o no. De penjar podeu penjar el que vulguis, però nosaltres també tenim el dret a defensar les coses negatives que pengeu. Però això d'on més pengeu és el que a mi m'ha arribat. Si a mi m'arriben més coses i m'hi fallen és el primer. Escolta, que tinc que arribar els tres, ja només pengeu. Tu, millor que ningú, i saps fer de propagandes de cases, de coses del poble, quan s'han fet festes, quan s'han venut coses, quan tu ho saps això, i molt. Jo no ho sé. Regidora, vosaltres, jo només li comentava que li he dit a vostè que això, perquè vostès van penjar una notícia negativa a l'Infallet, i us he invitat a que pengen notícies positives, que tenen tot el dret a no penjar res positiu de l'Infallet. Sí, clar, que tenen tot el dret, però només us he invitat a que ho facin i ja està. No he dit res més. No he obligat a fer coses que no he dit. Jo he vist una cosa penjada que no m'ha agradat i no ho diré aquí. I també puc sentir ofesa. Regidora Borràs. De la manera que s'ha penjat. I no ho diré, perquè t'has de ser la llibertat. No ho dic jo, no dic jo. Regidora Borràs, no comences una altra vegada. No. No s'ha acabat l'ocle. No s'ha acabat l'ocle. Regidora Borràs, no comences amb aquesta manera perquè un dia en un ple va fer un comentari negatiu que encara no l'he aclarit i que li hagués demanat al senyor secretari que li reclami que expliqui el que vol dir allò. Perquè va deixar a l'Ajuntament de Benifallet quan aquest consistori o els que estem governant d'una manera que tiro piedras i em va volar mai. Això no es fa. O sigui, si vostè... Vostè també té que rectificar alguna cosa si ha vist l'acte, no? Si ha vist el vídeo. T'havia dit que jo no volia el poble i tot això ho havia escriure. Constava l'acte. La senyora alcaldessa... Però no he tingut temps perquè la veritat és que ja està en temps personals. Això no és positiu i mos fa perdre temps a tots. Bueno, però la qüestió de perdre el temps és com tot, perquè a mi les coses que queden
A mi m'agrada publicitar, però jo et diré una cosa, tota la vida he publicitat, tota, sempre. 20, 10 anys, 15, els que vulguis, des que fa Facebook, pots buscar-me si vols, sempre. Sempre he parlat del poble. Quan va venir el Foraster la primera vegada que venia allà? Jo no era regidora, ni molt menys. Ho vaig traure, ho vaig tindre clar. Jo quan surtava, per exemple, una pregunta com la trapa, el que me quedo de la trapa és que Benifallet ha vingut. Però fixa la reflexió que feu. És que va dir aquella noia que havia vingut a Benifallet per cert fa molts anys. I no se'n recordava, no. Jo no me quedo per la part negativa. Venc a través del Facebook de Benifallet i del meu Facebook, que aquella gent, avui a TV3, han parlat de l'escola esperada de Benifallet. Que vostè és perfecta. Jo no he dit que sigui perfecta. Sí, ja li dic jo, ja li dic jo. Me n'alegro molt que ho pensi, però no sé si és perfecta. Hem d'imitar-ho amb el que s'ho fem. Bueno, jo m'agradaria que sí que participessin i publiquessin les coses, compartissin les coses. Si podem, m'imitarem. I que, evidentment, és legítim que puguin compartir i fan una sota amb la quarta d'espera d'oposició i demanar transparència i tot el que fan. Això sí que ho voldria. Una mica més de col·laboració, de tempo i de nepotisme. Que n'hi ha nepotisme, que és un altre factor molt important amb el tema de... Nepotisme. Ja ho sabem ara aquí, també, però havien dit aquesta paraula, ja no la farem. No, hi ha de buscar aquí, hi ha de buscar aquí. Mira, si te borràs, va fer el correcte, però jo també he fet el que creia que havia de fer. Vostè ha dit el que havia de dir, he fet el que creia que havia de fer, ja està. Vostè és vostè, sóc jo. I cadascú que pensi com és vostè, com sóc jo, com és ella, i com és el silenèser, i com és el silenèser, ja està. Molt complicat assumir el que s'ha aconseguit estos anys aquí. Mal que la pensi a molta gent, que és complicat assumir i hi ha gent que no s'ha humitjat mai en la vida el que s'ha pogut aconseguir durant aquests anys de les tornades que veníem i això és el que m'ho estàs dient tu cada dia. No acabo d'assumir que la cosa vagi normal, no acabo d'assumir i no ho superaràs molt. Deixem-ho aquí. Aquí el silenci no és el programament, sinó és que final, per mi, almenys, no és el programament. Moltes gràcies a totes i a tots per haver assistit avui al ple. Que tingués un bon cap de setmana i el ple s'ha acabat. Gràcies. Igualment.